A Temps de Llibres, tub d'assaig. I ara rebem a la Gemma amb tots els teus tubs d'assaig plens a la butxaca. Gemma, què amaguen els teus tubs aquesta setmana? Què ens expliques? Aquesta setmana us porto un de David Bueno, L'art de ser humans, que és Premi Josep Pla, que és el primer premi d'assaig científic que rep aquest premi. Val, doncs, us he de dir que em feia una mica d'allò, a veure si l'entendria o no, i cap problema, tampoc exagerem, no? Però que és assequible, que no calen grans coneixements científics per entendre-ho. És molt assequible perquè David Bueno és un molt bon divulgador de la ciència i de les arts des d'un punt de vista científic, val? Perquè ell és doctor en biologia, però molt interessant, li interessen molt les humanitats i les lletres, la poesia fins i tot, que en parla bastant en aquest llibre, no? I jo començava dient que me l'he llegit així amb molt interès i amb un pim-pam, de fet, per 3 coses, bàsicament. Perquè tracta d'un tema fonamental, que és què és el que ens fa humans, no? Què és el que fa que siguem humans i no un altre animal. Bueno, de vegades ens semblem més a un altre animal, també t'ho dic. Perquè parla de les arts d'una manera molt, molt àmplia i suggerent, i perquè és amè i et fa la sensació que ho vas entenent tot. Almenys és la sensació que tens, no? Entrem en matèria. Al llarg de l'assaig es va repetint una idea que en la seva formulació bàsica seria: els humans fem art i l'art ens fa humans, val? És bidireccional, d'alguna manera. I és una característica només nostra, perquè ell explica com alguns animals no humans presenten algunes formes de coneixement, no? Que seria el sapiens, no? Que normalment és homo sapiens, doncs ell ho matisa. I quines arts? Doncs aquí anem a per totes, El David Bueno va per totes: ciència, filosofia, joc, llenguatge, esport i, esclar, també música, arts plàstiques, arts escèniques i particularment la poesia. M'ha fet gràcia perquè David Bueno cita un altre David, el físic i poeta David Jou, que era professor de física quan jo estudiava a l'Autònoma, i que en aquells temps ens semblava una mica una rara avis, no? Un físic que fa poesia, i potser avui, per sort, no ho és tant, no seria tan bitxo raro, crec. Llavors, aquesta unió de ciències i humanitats, de fet parlàvem aquí mateix d'aquest tema a motiu de càlcul de metàfores de Lluís Nascenta. Parlàvem en un sitio molt més xulo que aquí mateix, que ara estem a l'estudi i parlàvem a la Setmana del Llibre en català. Sí. S'expressa en aquestes línies seves. Diu: crec que la ciència i la filosofia també han de ser vistes com a expressions artístiques, nascudes del cervell i la ment humanes i que al seu torn ens humanitzen, no? Aquesta doble vessant que deia. I també parla de la poesia, com deia, i diu que la poesia neix al cervell i al mateix temps influencia la construcció i la reconstrucció del cervell. És a dir, que la poesia, les arts, no? Fins i tot incideixen en l'estructura del cervell. I a més ell no ens estalvia descripcions, que són el que a mi em costa més de retenir, de les àrees del cervell implicades en cada procés, val? I parla de neurotransmissors i neurohormones, o sigui, la part científica també te la trobes amb aquest assaig. Però molt interessant, no? De fet, no sé, hi ha termes científics que m'han semblat poètics, Per exemple, la xarxa neuronal... No, ara m'estic posant en un jardí. Bueno, és igual. Que és curiós perquè són termes que la gent de lletres no coneixem i que tenen la seva gràcia. Doncs va més enllà, ell. Diu que la curiositat i la creativitat ens porten a explorar els límits de la realitat i fins i tot a trencar-los. I d'aquí l'evolució i fins i tot la revolució, no? I això em porta una mica a pensar en la Conferència Mundial sobre Cultura que acaba de tenir fa uns dies, ha tingut lloc a Barcelona, promoguda per la UNESCO, i on s'ha reivindicat molt el potencial transformador de la cultura i dels drets culturals. Es parla molt del tema dels drets culturals. No? Tornem a l'art de ser humans.
resulta que el secret o la clau de tot plegat és que els humans podem mantenir les característiques de la infantesa al llarg de tota la vida. I això ho fem precisament a través de les arts. Per això, l'autor proposa el terme oficiós d'homo artisticus, no? Dèiem homo sapiens, homo artisticus. I reivindica el paper de les arts en l'educació. Per ell és molt important l'educació i treballa molt en educació, forma part de grups de la UNESCO, etc. També he trobat particularment molt suggerent el tema de la metàfora, no? Podríem dir homo metaphoricus, això ho trec jo de la manera. Per exemple, tendim a situar nocions abstractes, com el bé i la virtut, a dalt, no? I nocions com el mal i el vici a baix, no? Amb una dimensió vertical bastant curiosa, no? Perquè hem d'estar a dalt i a baix. I és interessant. Recordo una classe de primer de filosofia que també parlava una mica d'aquest tema. M'ha ressonat, saps? Quina memòria, dic. Bueno, més o menys. Llavors, per acabar ja, tornem a l'infant, que em sembla molt, molt clau, no? Aquest tema de l'infant i de l'adolescent que ell va traient durant tot l'assaig. De fet, ens explica moments de l'infant, de la creativitat de l'infant, que sembla que l'estiguem veient. Diu, l'infant agafa l'objecte, agafo l'aigua aquesta, ja estic animada ja, agafa l'objecte amb tota la força que li permeten els músculs a la seva edat i dona un cop a terra, no?, perquè escolta atentament el soroll que fa. El torna a agafar i dona un altre cop, no farem tan fort, mentre segueix escoltant. I ho torna a fer una vegada i una altra, val? El nen, i què està fent? Està utilitzant el mètode científic, no? I fins i tot va fent variables el nen, no? A veure quin soroll fa aquí, a veure quin soroll al cap, fins i tot al cap de la teva mare, al cap del teu pare. Doncs una miqueta l'experimentació, també, com descobrim el món, no? Exacte, total, sí. I llavors diu que la paciència dels infants, quan assagen, sembla infinita. No debades, diu que la paciència és la mare de la ciència. I llavors, per acabar, diguéssim que paciència també és el que haurien tenir els nostres avantpassats paleolítics, a qui David Bueno dona les gràcies al final del llibre. I nosaltres també crec que hem de donar les gràcies als paleolítics, homes i dones del paleolític. I ja està, fins aquí. Gràcies. Pues crec que m'ha semblat super interessant, que entenc per què li van donar el premi i per què ha estat reconegut com ha estat reconegut. I escolteu, si no teniu una lectura en mente, pues l'Art dels humans del David Bueno és una gran opció. Perfecte. Gemma, doncs tanquem els tubs d'assaig, que no caiguin, els deixem al catxarro aquest que no sé com sé dir on se posen els tubs d'assaig i els recollim la setmana vinent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gemma.